S'ha vist atacat per una pandèmia al llarg de dos cursos que ens han impedit fer celebracions i presentacions al Teatre Romà. Per això ja és passat i el teatre torna a estar ple de gent amb ganes de gaudir. Els alumnes de 5è B del Col·legi Vicente Blasco i Bañet han preparat l'obra de teatre Habemus Aqueductum, escrita per l'autor tarragoní Vicente Cañón, que es l'ha oferit de manera desinteressada. Ell és actor, director i monitor d'obres de teatre. De part de 5è B, agraïm la col·laboració de la Regidoria d'Educació i Cultura de l'Ajuntament d'Alginet. Gràcies a pares, mares, mestres i familiars que ho han fet possible. Esperem que gaudim. Recordeu estar en silenci i apagar els telèfons. Deixa de estar raro.
He construït un aqueducte, però ha desaparegut la imatge del César. Estic molt preocupat. Hola, jo sóc el deixeble de Pomponio. Fas tot el que me mana i sóc molt eficient. Para trobar la imatge de César i tenim que procurar que el foc de Vesta no s'apagui. Bona vesprada, sóc el centurió, un guàrdia real de tindre's encarregat de tindre la seguretat de Tothom sap perfectament que el teu pare va casar-te amb una
Sí, és aquest. Sí, senyor, no falta res. Com que no? On és la imatge del César? Sí, és veritat, ja que el matí passa per les obres i no hi era. Quina casualitat, jo també he passat i no veig cap ús del César. És veritat, la imatge del César no hi és a l'aqueducte. Com no apareix aquesta imatge, rodarà el cap. Pot ser, si no apareix la imatge del César, el cap que rodarà serà el teu. Amb el Cornelius, el mercader Tassó. ¡Tassó!
com a mostra de la meva bona voluntat de portar aquest present. Us porto les millores sedes de l'Orient, a pesar dels vegetals. Oh, Tato, són precioses! Si m'hi tens un gran calcúmia, és un complit. Passo, quantes tornaré a Roma? Farà uns dies, de la Parvenia. Però, explica'ns coses de Roma. Thank you.
Nos fan Cornelius tot els de Wiggles. Es diu el de l'art per a volar. Quin invent! Quina meravella! Mista, digui en gran Carlos que això no és una paella. Sí, ens anirà de fer com les sardinoro. Ui, ser una paella podria ser d'última moda. La gent! Quina invertiesa! Com hem de fer la màgia d'incesa per això? Rodaran? Estic a les vostres ordres. Oh, gran César, que els déus beneixen aquesta família.
que és molt pesada. Oh! Sí, és la imatge d'una persona. Oh! Una persona important. Oh! Ja ho tinc, heu perdut la imatge del César August que hauria d'anar col·locada als traus de l'aqueducte. Bravo! Thank you.
Tasso, Dani, Marín, Cardo. En el papel de centurión, Daniel Pérez Espert. En el papel de Calicorpus, Mohamed Hamarache. En el papel de Fortuna Mares, Mercé Mejía. En el papel de César Augusto, Omar Jami López. Pero sobre todo, per intentar fer de nosaltres un món millor. Gaudix durant les cues vacances i es veiem en el curs 2022-2023. Et volem molt. Moltes gràcies. I a vosaltres també vos vull molt. I ho heu fet superbé. Molt bé, un aplaudiment per tots xiquets. Bueno, pues la més sincera enhorabona de part de tota la gent que estem ací perquè mos ho han passat pipa amb vosaltres i a aquestes mestres que s'atreveixen en tot el que vinga i menuda més paradeta que té el 18 que assisten. Molt bé, doneu-li xerrar, doneu-li que se'l mereix. Bueno, pues no jo no sé, el proper curs no sé si millor, però més així en aquest proper curs continuarem fent teatre i continuarem gaudint junts de l'escola que som i serem i seguirem sempre sent. I vosaltres, moltíssimes felicitats i d'ahir en amunt. Una abraçada. Passem el testimoni, mestres, que quedem per